Aquest dissabte, en el marc del Dia Internacional del Voluntariat, el Parc dels Aiguamolls acull la Festa del Voluntariat Ambiental. Aquest serà el segon any que s'organitza i consisteix en una trobada entre els parcs de l'Empordà i les entitats de voluntariat ambiental per compartir idees, experiències i necessitats. Aquesta activitat està organitzada en el marc de la Taula de Voluntariat Ambiental dels Espais Naturals de Protecció Especial de l'Empordà i està oberta a les entitats participants a la taula i a totes les persones voluntàries interessades. El programa de la jornada és el següent: a 9:45 del matí, arribada a l'aula de natura del Mas Matà; a 9:45, xerrada sobre qui i què fan els nostres espais naturals protegits; a 11:00, esmorzar; a 12:45, dinàmica per trobar sinergies entre les entitats; i a 12:45, reunió de la taula de voluntariat ambiental de l'Empordà. Recordem que la taula de voluntariat ambiental de l'Empordà es va constituir formalment el passat 16 de desembre de 2020 i en formen part, com a espais naturals, el Paratge Natural d'Interès Nacional de l'Albera, el Parc Natural del Cap de Creus, el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà i el Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter. Entre els seus objectius hi ha establir sinergies col·laboratives entre les pròpies entitats membres de la taula, que puguin redundar en suport mutu durant l'execució d'accions de voluntariat o en l'impuls de projectes compartits. Garantir que els programes i accions de voluntariat que promouen les entitats són coherents amb els objectius i les línies de gestió dels 4 espais naturals, o fer el seguiment de les actuacions relacionades amb el voluntariat que es vagin executant en aquests espais naturals de l'Empordà. Aquesta serà la segona reunió de l'any i servirà per fer un balanç conjunt de les accions i projectes executats, amb la intenció de valorar com s'han desenvolupat i detectar punts de millora i, d'altra banda, fer una primera proposta de planificació de les accions de cares a l'any que ve.